Una aturada per conèixer el petit llogarret de Namgarche, a la vora del llac, ens donarà força per pujar al coll de Karola, a 5.045 metres d'alçada. A pocs metres de la carretera podem observar una magnífica glacera, on no és estrany trobar-hi ramats de iacs pasturant lliurement per alimentar-se amb la poca herba que hi ha. I per fi, Jiangxi, una petita ciutat situada a 264 quilòmetres de Lhasa, al nord del riu Niang. Jiangxi va ser la capital d'un petit reialme fundat per valerosos guerrers, que entrà en la història del Tibet a mitjans del segle XV. El seu monument més important és el cèlebre Kumbum, anomenat també Pangochorten. Situat en el monestir Palkor, de forma octogonal i cobert d'or, ens donà la benvinguda amb uns ulls encisadors pintats sobre un mur circular que vigilen els 4 punts cardinals. A les 112 capelles, situades en pisos simètrics, es calcula que hi ha prop d'1 milió d'imatges de Buda. El Kumbum va ser construït l'any 1140 per Rabten Kunzang. La majoria de les moltes estàtues es troben pràcticament intactes. Avui dia només hi ha 23 capelles obertes, per la qual cosa resulta difícil saber l'estat de les altres. El contingut secret de l'estupa i les relíquies que puguin trobar-se al cor de l'edifici mai no han estat tocades. Als afores de la ciutat hem tingut notícia de l'existència d'una comunitat de monges budistes. Les hem anat a visitar i hem contemplat com elaboren unes plaques d'oració anomenades sakyatupes amb una barreja d'argila i grans d'arròs i pintades amb làmines d'or. Deixem enrere la ciutat de Jiangxi i per un camí pràcticament desert ens dirigim a la ciutat més important del Zhang, Jigaze. Jigaze és el centre neuràlgic per al comerç de la llana amb els països veïns: Índia, Nepal, Bhutan i Sikkim. Des del temps del 5è Dalai Lama, la ciutat era la residència del Pachem Lama. El seu monestir, Tashilhunpo, és l'únic lloc que presenta encara avui un veritable interès. Tashilhunpo es troba a la perifèria oest de Jigaze, al peu de la muntanya Drolma. Gendum Drup, també deixeble de Tsongkhapa, fundà el monestir l'any 1447 i és considerat una petita meravella arquitectònica, amb teulades d'or coronant imponents edificis vermells i una massa blanca a la part del davant amb habitacions per als monjos que hi viuen.
Pel camí que ens mena al monestir, veiem grups de molinets d'oracions que són utilitzats pels lames cada vegada que hi entren i en surten. Les diverses capelles que es troben en aquest increïble indret allotgen milers d'imatges de Buda Maitreya, Buda Sakyamuni o dels diferents Dalai Lames i Panchen Lames. La tranquil·litat i relaxament que respirava a Tashilhunpo ens va servir en les darreres hores de la nostra estada al Tibet per a fer memòria d'uns dies que havíem viscut plenament, lluny d'un Occident ara tan distant, on havíem de retornar. Dèiem adéu, mentre els càntics i les oracions ho envaïen tot. Llavors vam recordar les paraules del vell lama de cera. Ara comprendreu per què el Tibet és tan bonic com una gota d'aigua reflectint els 7 colors del sol.